quan aquesta nit m'envolti, jo sortiré al carrer, marxaré de puntetes, em sé el camí prou bé, el vent que m'acompanya em porta fins on vull ser, i quan canti l'alosa llavors ja tornaré. Hola, comencem una nova mirada a l'Arrel, aquest espai on us volem presentar els projectes que formen part de l'Obrador d'Arrel de Fira Mediterrània 2025. En total, 5 programes, 5 mirades a l'Arrel, en què us volem explicar, de la mà dels seus artistes i dels seus creadors, aquesta vintena de projectes que formen part de l'Obrador de la Fira i que veurem presentar i que veureu en aquesta propera Fira Mediterrània del 9 al 12 d'octubre a la ciutat, a Manresa. Unes mirades a l'Arrel, uns programes que fem amb el suport del Canal Taronja. Estem parlant de l'Obrador d'Arrel. Què és aquest programa? És aquesta eina que estem fent conjuntament amb la Direcció General de Cultura Popular i Associacionisme Cultural del Departament de Cultura de la Generalitat per donar suport a les arts d'arrel, aquests artistes que treballen amb la tradició i la cultura popular avui, aquesta arrel que ens parla en present, aquests artistes que treballen amb aquests materials del nostre patrimoni immaterial, però que ens interpel·len avui com a societat. Avui parlarem molt de dansa i de teatre, per tant coneixerem 4 projectes d'arts escèniques que us animem a que vulgueu entrar i que vulgueu conèixer en aquesta Fira Mediterrània 2025. Per això avui tenim aquí el Jordi Gros, de l'Esbar Manresà. Hola. Hola, Jordi. A la Sònia Serra, també de l'Esbar Manresà, però que avui també ens parlaràs d'altres projectes. Sí, hola. Sònia. El Xavier Gomà, que amb ell en parlarem avui d'aquest projecte Pastor, que estrenaràs en aquesta fira. Hola, Xavier. I també amb l'Òscar Balcells, del Teatre de l'Aurora, que coneixerem aquest projecte d'una història d'un lladre, diguem-ho bé, que esteu fent des del Teatre de l'Aurora. Hola, què tal? Anem a començar per dansa, acabarem en teatre i després acabarem una mica, si tenim temps, parlant tots plegats. Jordi, anem a parlar d'aquest primer projecte, d'aquestes 1000 primaveres que estrenareu, que presentareu, perquè estrenareu a l'Eix Dansa, per tant, que presentareu en aquesta Fira Mediterrània. Per la gent de Manresa que ens està escoltant coneix sobradament l'Agrupació Cultural del Bages, coneix sobradament l'Esbar Manresà, però també ens està escoltant molta gent que no. Situa'ns molt breument aquesta entitat centenària, si no m'equivoco. Sí, l'Esbar Manresà és un esbar centenari, dels 3 esbars centenaris que hi ha ara actualment. Forma part, és una secció de l'Agrupació Cultural del Bages, i des de mitjans del segle XX això van apostar decididament per la dansa escènica, no? En aquell moment, Cubeles, Melo, etc. Mica en mica això s'ha anat renovant i després d'alts i baixos, en ple segle XXI, estem apostant, seguim apostant per la dansa escènica i posant-ho al seu context contemporani actual. No és el primer projecte que esteu fent des del programa d'Impuls. De fet, que va ser fa 3 anys, si no m'equivoco. El 2022. El 2022 veu estrenar Repte, que era la primera fornada de projectes que fèiem des de una de les línies d'aquest programa d'Impuls. Per situar un moment, que hem començat a citar el programa d'Impuls, dintre d'aquest obrador que estem explicant, a part de tota la part de cocreacions i de coproduccions que estem impulsant, tenim 2 programes en què hi ha una sèrie d'accions en què estem facilitant un camí de donar impuls a aquest teixit segurament més humus, més de terra, no? Tant del sector de la dansa com el sector de la música. Dintre d'aquest de dansa hi ha una línia de suport a nous projectes que des del sector amateur, per tant des dels esbars, vulguin desenvolupar. Repte estava emmarcat aquí, no? Situem un moment. Sí, Repte va ser en el primer programa d'Impuls. Sí, exactament, la primera fornada d'aquests projectes de suport a la creació. Impuls, que em sembla que ja aneu pel tercer. Correcte. I sí, Reptes va entrar dins del programa d'Impuls, va entrar dins l'Obrador d'Arrel el 2022 i vam estar treballant per primera vegada amb gent professional de les arts escèniques que ens van ajudar a portar-ho aquest projecte a terme. Estem parlant d'Escarlata, amb el Jordi Aspe i la Bet,
Estem veient imatges, també, per situar sí. si algú li ressona el projecte. Amb la Joana i la Laia Vallès, Joana Gomira i Laia Vallès, que ens van fer la música, i amb l'Anna Romaní. I ells ens van ajudar doncs, a portar aquest rapte en escena. I com que va anar bé, i estem molt contents perquè encara en tenim algun bolo de rapte, doncs a la segona fornada del programa d'Impuls vam dir, vinga, Tornem a presentar tornem i vinga, va, a veure què passa. Ara explicarem Mil Primaveres, que és el projecte que esteu fent ara. Però Jordi, Mil Primaveres encara no està acabat, per tant esteu en procés. Què ha suposat per vosaltres? Per exemple, parlaves del Jordi Labet, dels Escarlata, o parlaves de la Joana Gomila, la Laia Vallès o de l'Anna Romaní. Què ha suposat, més enllà de tenir uns professionals que treballen amb vosaltres i, per tant, que es treballa en col·laboració, què ha suposat realment per quan encara és un projecte artístic dintre l'Esbar, què ha suposat aquest treball, no? Aquest projecte? Bueno, el que va suposar en aquesta primera etapa, diguem, de rapte, va ser que, clar, nosaltres anteriorment, sempre que muntàvem un espectacle, estàvem treballant, ho muntàvem, diguem, dins de la nostra caixa pròpia, dins la nostra conformitat, diguem. Al moment de que tu agafes algú i el poses allà i t'ajuda, et dona la seva visió de les coses, dona valor, perquè això és molt important, dona valor al que tu estàs fent, que potser tu, després de tants anys, mica en mica també li vas deixant de donar valor, perquè és una cosa, bueno, ja ho tens per mà i tal, jo crec que va ajudar molt a obrir mirades, a mirar la dansa d'arrel des d'una altra perspectiva, a mirar la posada en escena. Vam treballar molt la posada en escena i la música en aquell projecte. I a partir de llavors, tu ja no mires aquell treball que havies fet de la mateixa manera. Quan et planteges fer una coreografia, fer algun altre ball, fer qualsevol cosa, tu planteges des d'un altre punt de vista, des d'una altra perspectiva, que fins ara no havies tingut. Penso, ostres, aquí vam fer allò, ho vam fer d'aquella manera, ho vam treballar d'aquesta manera, i això s'ha estat repetint també en Mil Primaveres, evidentment. Segurament també una manera de treballar segurament molt més horitzontal i amb moltes més mirades, també, no? Sí, perquè normalment sempre treballes, que fins ara, a l'Esbar sempre s'havia treballat que venia un coreògraf i muntava un ball i executàvem el ball. Des de llavors, el coreògraf ja no... Intentem no treballar amb un coreògraf, sinó que és algo molt més, això que dius, no? Horitzontal, que tothom ja porta la seva part. Vam demanar molta aportació a dansaires, els dansaires en general, i això s'ha anat repetint, i això hem agafat una dinàmica de que tothom es pugui sentir a gust dins d'allò que s'està fent, que no sigui alguna cosa molt, entre cometes, dictatorial, no? S'ha de fer això, amb aquests temps, pam, sinó que sigui alguna cosa com molt més obert, escolta, fins aquí, i llavors una mica de llibertat, no? Després d'aquesta primera experiència amb repte, ara explicàvem, no?, que us heu endinsat amb la creació de Mil Primaveres i un nou repte, que era treballar un projecte de carrer i pel carrer i amb el carrer, en aquest sentit. Exacte. Mil Primaveres va sortir de la idea de parlar de revolta, de sortir al carrer i recuperar el carrer com a símbol de revolta i del poble, de la gent, no? Un lloc de trobada. Llavors vam tenir clar de seguida que si volíem treballar una revolta no podia ser en un escenari a l'italiana, diguem, sinó que havia de ser en una altra escena, que havia de ser al carrer, és que havia de ser al carrer. I aquí és on ho vam lligar amb la dansa d'arrel, que també al final, encara que la ballem en escena, al final surt del carrer, de la gent del poble que ballava al carrer. I a partir d'aquí ho vam anar lligant, i és amb el que hem estat treballant fins ara, amb el Sergi Estabanell, que sempre ha treballat a espectacles de carrer, amb l'Arança La Buena, i amb la música de Marina Tomàs i de Marco Rutia. I sí, estem... Exacte, si amb repte ens explicaves que teníeu Jordi Labet, els Escarlata, no?, que us estaven acompanyant en aquest projecte, en aquest cas són el Sergi Estabanell i l'Arança La Buena, no?, amb qui heu estat treballant un any llarg o més i tot. Sí, un any. Vam començar un any i pico, sí. Vam començar el 2024,
2024, a principis del 2024, treballar amb ells. També el treball ha sigut diferent perquè en el primer projecte, quan ells van entrar, tota la part professional, diguem, va entrar, ja estava bastant iniciat el projecte. Aquí no, estaven bastant, només hi havia una idea. I a partir d'aquí s'ha treballat un guió, una dramatúrgia, que és on hi ha la diferència entre un espectacle i l'altre. Amb un, la part important, diguem, va ser la posada en escena i la música i la il·luminació. Aquí no hi ha il·luminació, i on hi ha la part diferencial és la dramatúrgia, el guió, la música, evidentment, però hem estat treballant molt amb com treballar al carrer. Perquè era una part que no teníem, no havíem fet mai, i bueno, clar, és complicat. De fet, estàvem veient imatges fa un moment, no?, de que per tant també esteu assajant al carrer i suposo que amb el Sergi Laranja esteu intentant investigar i trobar una mica què vol dir fer una proposta al carrer, no? Sí, exacte. Més enllà de traslladar-la al carrer quan la tens feta, no? Exacte. Nosaltres, si havíem fet alguna cosa al carrer, era el mateix que fèiem a l'escenari, ho fèiem al carrer, i prou. Aquí no, aquí estem treballant a la sala d'assaig, diguem, tota la part de dramatúrgica, tot per muntar-ho, però després hem de sortir al carrer. Alguns veïns de Manresa ja ens coneixen. Doncs amb l'altaveu portàtil i a provar allò que hem estat practicant a la sala i veiem si allò funciona, si no funciona, si podem utilitzar elements del carrer, bancs, faroles. Hi ha vídeos molt interessants que aquí no he passat, de fer anar un mico de provar. Tal qual, fer anar un mico pel carrer, de provar coses, no? I aquí ha sigut la part diferencial de l'espectacle, no? Ha sigut molt xulo, la veritat. Suposo que aquestes obertures de mirada que un Sergi Estabanell o una Arantxa, no?, provoquen a l'hora de posar-vos a treballar al carrer, no? De posar-nos a treballar al carrer i amb la part dramatúrgica que l'hem treballat molt, no? Què vol dir una revolució, què passa dins d'una revolució, hi ha guanyadors, hi ha perdedors, què s'hi guanya, què s'hi perd, per on passem, no? O sigui, el cos per on passa. I tot això ho hem estat treballant intensament. Formalment, Jordi, acabarem veient un projecte de carrer que d'uns 30 minuts de durada, aproximadament. 35, sí, segurament. Sí. D'acord. I és un projecte, a més, que quan ja estava allò que es anava cuinant, de cop i volta hi ha una excel·lent notícia, que és el Premi Delfí Colomer. Sí, com us he dit, vam començar al principis del 2024 i quan ja teníem un recorregut fet i havíem decidit que l'estrena havia de ser el 2025, per donar-nos temps a treballar-ho bé, doncs vam decidir provar sort, entre cometes, i presentar-ho al Premi Delfí Colomer i ens van donar el premi, molt contents, i molt xulo, perquè se't reconeix suposo una mica la trajectòria fins ara i el fet d'apostar per un esbart que porta la dansa d'arrel, però intentant-ho contemporaneïtzar, no? Posar-ho al dia d'avui i com seria avui. I que alhora també hi ha tota una sèrie a part d'un ajut econòmic, evidentment a la producció d'un ajut important en aquest sentit, també el que facilita la visibilitat d'una sèrie d'estructures que estan darrere el premi. Vull dir que Mil Primaveres vol dir que passa per Figueres, pel Figueres es mou, pel Dansàneu, per l'Eix Dansa, per la Fira, per Dansa Metropolitana, que té el suport del Mercat de les Flors, no?, a part de la família del Delfí Colomer, no?, de la Montse Colomer i de la família. Sí, clar, això no ens havia passat, no ens hi havíem trobat mai. Nosaltres, per sort, a l'entitat tenim un local propi, sempre assagem normalment allà, no hi ha problemes. Hem de fer una residència, la fem allà, no hi ha... I aquest any vam apostar, ara que tenim possibilitat de fer residències a Dansàneu, a Eix Dansa, a Figueres, aprofitem-ho, anem allà, veiem com treballar fora de la nostra sala, del nostre espai, i realment hem aprofitat molt més el temps, perquè vulguis o no, aquí a Manresa, sí, aquest cap de setmana ens tancarem. Jo he de dinar, he quedat amb no sé qui, i sempre hi ha merders que un entra a l'altre marxa. Si te'n vas a Figueres 3 dies, estàs 3 dies treballant. Estàs 3 dies, escolta, o entres o surts, no pots anar fent la viu-viu. Jordi, més enllà de Mil Primaveres i de l'Esbar, parlàvem d'aquest programa d'impuls a la dansa d'arrel, que hi havia aquest suport
per les entitats de cultura popular, per aquestes associacions de cultura popular. També s'han generat altres accions, en parlarem ara amb la Sònia i el Xavier també d'aquesta acció professionalitzadora amb uns quants projectes que ells ens explicaran ara, però també hi ha hagut unes beques per a gent que s'estava plantejant o que estava iniciant una direcció d'un SBART o una entitat de cultura popular. Tu has format part d'una d'aquestes beques de cultura popular que s'han donat, que això volia dir que durant un any estaves becat per anar a Les Dansa, al Dansana o a Tortosa, a la Fira, no? Crec que eren 6 caps de setmana durant tot un any en que es feia tota una ruta acompanyat amb 12 persones més. No? Què ha suposat per tu també formar part d'aquestes beques del programa? Va suposar l'oportunitat de veure com treballava diferent gent a diferent part del territori. La dansa d'arrel. És molt diferent de com treballen la dansa d'arrel a Tortosa, de com ho treballen a Es Dansa o a Rubí, per posar 3 exemples. I llavors, quan ho veies, jo a mesura que anava passant els mesos i anava passant diferents llocs, cada vegada, això ho sento, ho he de dir, cada vegada tenia menys clar a què m'havia de dedicar a l'endemà, saps? Perquè veies tantes maneres de funcionar que funcionaven, que anaven bé, que inclús quan vaig fer aquesta beca era quan estava en ple procés de creació de Rapta i pensava, clar, jo estic fent això, però és que aquells estan fent una altra cosa que és superinteressant i que funciona molt bé. I que també m'agradaria fer-ho. Bueno, després quan s'acabi Rapta ja m'ho plantejaré. I bueno, està, em vaig plantejar realment moltes coses, però la direcció escènica de l'Esbart em porta cap a una banda. Dia que un altre dia, més endavant, potser ja agafarem un altre camí. Entrem nous projectes, no? Abans ho deia, que tenim també aquí la Sònia Serra i el Xavier Gomà, que també heu format part d'altres accions d'aquest programa d'impuls. La Sònia, a part de balladora de l'Esbart Manresà, i que et veurem a Mil Primaveres, també, Sònia? Sí, estàs fent el projecte. Estic fent el projecte, sí. La Sònia també forma part, i el Xavier, d'una altra de les accions, que és l'acció d'un camí professionalitzador en el món de la dansa, però treballant a partir d'aquest llenguatge de moviment d'arrel tradicional. No? Els dos heu estat immersos en diversos projectes. La Sònia aquest any participa en un dels projectes que formen part de l'Obrador, que és un laboratori que estem fent amb la Bienal de Dansa de Cali, la Bienal Internacional de Dansa de Cali, que estan liderant l'Andrea Bonilla, que és una artista calenya i que treballa a la Licorera, que és un centre de creació a Cali, i per la part catalana el Pere Seda, i que la part catalana passaran al Mercat de les Flors i en el Graner. Durant 15 dies estareu treballant a Barcelona al Graner 4 artistes de Cali, de Lincoln Ballet, amb l'Andrea Bonilla, 4 artistes catalans, amb el Pere Seda, passarà al Graner, amb el Mercat de les Flors al darrere, veurem aquest primer laboratori, ho veurem a la Fira, us traslladareu a Cali a treballar 15 dies, a la Licorera, que és aquest espai de creació, veurem el treball final dintre de la Bienal Internacional de Dansa de Cali, aprofitant que hi ha un focus català aquest any i per tant que hi haurà diversos artistes catalans treballant a Cali. L'any passat vau tenir una experiència similar a Montreal, amb una companyia quebequesa, que eren les Archipels. Què suposa per vosaltres? Què ha suposat, Sònia, aquest treball de conèixer altres artistes que també estan treballant amb la tradició, però segurament des d'un altre lloc, no? Bé, jo per mi sempre són aprenentatges, no? Vull dir, jo porto molts anys a l'Esbart i després m'he format una mica amb altres tipus. Explica'ns una mica, perquè he anat aquí directe, Sònia, explica'ns una mica quin bagatge hi ha al darrere de la Sònia Serra. Bé, doncs jo, des dels 7 anys que ballo a l'Esbart Manresà, el meu actual director és el Jordi Gros, i també, bueno, fa com 5 anys doncs vaig començar a formar-me amb diferents tipus de dansa, jazz, clàssic, contemporani, etc. Llavors, jo no tenia clar que em volgués dedicar a això, però mira, al final, entre el pla d'impuls i tota aquesta formació extra que he tingut, doncs vaig decidir que sí, que apostaria per això i crec que estic molt contenta amb aquesta decisió. I llavors, amb aquests projectes, doncs, jo crec que m'han obert
una mica més la mirada, no?, de què vol dir tradició, què vol dir ballar en català, què vol dir ballar en les diferents cultures i en els diferents idiomes, no? I també poder-ho disfrutar i passar més, o sigui, transportar-ho més aviat en el meu moviment propi, no? Perquè moltes vegades, doncs, bueno, una persona això ve, t'explica això és així, això ja s'ha de fer així, amb la punta aquí, no sé què, no sé quantos. Però quan tu fas experiències d'aquestes de creació, d'investigació, que també combinen, no?, altres tipus de dansa d'arrel, que al cap i a la fi, com que és arrel, hi ha moltes coses que s'uneixen i que són el mateix però ballat diferent, també t'ajuda a trobar, no?, la teva pròpia manera de ballar l'arrel i de la teva pròpia manera de ballar. I això per mi és el més interessant que jo crec que he pogut aprendre per exemple, amb aquest projecte del Quebec o amb altres projectes que hem fet al Pla d'Impuls, perquè m'he trobat més jo mateixa, no? Com jo ballo, com passa per mi, pel meu cos, aquesta dansa, i com és la millor manera que tinc jo de portar-la al món, no sé. Sònia, més enllà d'aquests projectes que veurem treballats amb diferents artistes, no?, que són aquest laboratori, aquesta transmissió creuada, no?, podríem dir-ho, amb artistes de Cali, o també aquest any amb un projecte que esteu treballant amb el Jaime Pablo, que crec que Xavier, esteu treballant amb el Jaime, ara ens l'explicaràs també un moment. Amb tu et veurem també, i fruit una mica de tot el que està generant aquest programa, heu generat una petita companyia amb quatre persones que sortiu d'aquest programa i que ens presentareu un primer projecte en aquesta fira, que és aquest col·lectiu que es diu Radicela, no? Sí. És a dir, bueno, sí, és això, doncs, del Pla d'Impuls, doncs, 4 persones, doncs, 4 companys, doncs, ens vam començar doncs, a plantejar, no?, que volíem fer més coses, i llavors hem estat un temps llarg, molt mica en mica, perquè clar, cap dels 4 havíem fet un projecte, no?, propi, sempre havíem estat a mans d'altres creadors, altres coreògrafs, i ens vam embarcar en aquest projecte, i la companyia es diu Radicela, i llavors el projecte es diu Hora Baixa, que tenim una component que és de Menorca, l'altre és de Sant Cugat i l'altre és d'Arenys de Munt i jo de Manresa, i ens va semblar molt interessant perquè, tot i que tots venim de la cultura catalana, no?, els primers dies era un caos perquè cadascú ballava de la seva manera completament... O sigui, per nosaltres era el mateix però completament diferent, no? I va ser molt interessant, doncs, de trobar un punt que ens unís una mica entre totes. Bueno, és el mateix que fas al final quan fas amb companyies, amb transmissions creuades, no? Buscar un punt comú on tothom s'hi senti còmode i llavors presentar una peça que es diu Hora Baixa, que ens parla d'això, no?, de les festes populars, de com la gent s'anima a ballar, perquè ens costa més, perquè ens costa menys, no? I per intentar, doncs, que això encara es creixi més, no? Perquè la gent, encara que no haguis ballat mai en un esbart, puguis sortir i ballar amb el poble, que és el que es feia abans, al final, no? D'anar una mica a lo que abans passava. Sònia, ens parles d'Hora Baixa, que et veurem a la fira, ens parles que balles amb l'Esbart Manresà i per tant ja hem vist que també et veurem a la fira, que estàs en un projecte de Cali, o sigui, se't gira feina aquests 4 dies de fira, no? Sí, aquests 4 dies i tot l'estiu, se'ns gira feina, se'ns gira feina. Ara comentàvem amb la Sònia, també amb el Xavier, que també has format part d'alguns projectes d'aquests laboratoris i d'aquestes transmissions creuades. Ens deies una cosa ara, Sònia, del fet de què havia suposat aquests laboratoris o aquestes transmissions de passar pel teu cos, d'investigar què volia dir ballar amb arrel tradicional i quin era aquest propi llenguatge. Xavier, tu aquí has portat 2 anys amb un treball de recerca molt intens de trobar aquesta relació també o aquest llenguatge propi entre 2 mons que vens tu, de les danses urbanes i del món de la dansa tradicional, no? Sí, bàsicament, clar, bueno, presento una mica també on vinc, sí? Sí, okay. vinga, som. Clar, jo sí que, exacte, jo a nivell de dansa venia de danses urbanes per una banda, per l'altra dansa tradicional, el que havia ballat al meu poble, Sant Pere de Riudebitlles,
i després també com a Vilafranca en context de festa major, després vaig passar per l'Esbar de Gelida, el Rocasangna també. Llavors, hi havia com aquell punt una miqueta de... Vale, tinc aquests dos mons que semblen com molt inconnexos, però que al final els dos tenen un context molt de dansa popular, que neixen de punts completament diferents, però són danses populars, són danses com del poble, i sí, de cop... Va ser perquè, per necessitat, jo crec que va néixer això, aquest punt de voler-ho com barrejar, fusionar, jugar amb ell, i bueno, jo crec que també abans d'entrar jo en aquesta recerca més profunda, jo crec que primer va passar el programa d'Impuls, que va ser com aquesta primera obertura de mirada, jo crec, de veure com gent que creaven amb l'arrel des d'un altre punt de vista completament, no tant des d'aquest punt més tradicional o més de recreació històrica, per dir-ho manera, d'aquest punt més museístic, que també és necessari i està bé reivindicar aquesta cultura popular i la nostra herència, però també és interessant per mi, i jo crec que és la mirada aquesta del programa també, com utilitzem aquesta tradició des del nostre punt de vista actual, des de qui som nosaltres ara i des del que necessitem parlar o com necessitem moure'ns al 2025, no? Llavors, clar, amb el programa Impuls va ser com aquesta mica d'obertura de mirada, llavors vaig voler com investigar més, d'aquí va sortir també la possibilitat d'aquestes beques d'investigació de la Generalitat, beques d'investigació i recerca, amb les quals vaig poder, 2 anys consecutius exacte, dedicar-me a aprofundir en aquesta investigació en la fusió d'aquests dos llenguatges, danses urbanes, dansa tradicional, i anar trobant com aquests punts en comú, o jo diria més aviat els punts que per mi tenien sentit, perquè vull dir, des d'un altre punt de vista d'una altra persona potser serà diferent, no? Però és com aquells punts que jo he anat trobant amb què tenien sentit els moviments, sobretot jo et diria aquest joc rítmic, la connexió, moltes vegades també amb la música, que en tots dos llenguatges és com molt present i molt forta, si ho comparem amb una dansa contemporània que ja agafa... La mirada és completament diferent, no? I... sí... Home, hi ha un projecte de... O sigui, hi ha al darrere, tant de danses urbanes com la dansa tradicional, un fet comunitari molt important en aquest sentit de comunió entre música, moviment, carrer, no? Vull dir que hi ha uns punts bastant en contacte. Sí, per mi en aquest sentit tenia la redundància molt de sentit que aquest punt popular de les danses tradicionals justament també jo crec per això, que també per l'altra banda venia de les danses urbanes, que hi ha aquest punt comunitari, en aquest cas molt festiu, que al final amb el tradicional també era passar a connectar, com deia la Sònia, que cada vegada se'ns està oblidant més com a comunitat, que la dansa tradicional era una dansa per ballar al carrer, per simplement disfrutar. Jo me'n recordo històries que m'explicava la meva àvia de la seva mare, o sigui, de la meva besàvia, doncs, que quedaven pels sant, el que sigui, o per la festa major, o que sigui, anaven a l'ermita, venien els músics, ballaven, i la gent ballava, simplement, no havies d'esperar a saber una coreografia. Era aquest fet com, bueno, popular, viu, i que justament tant danses urbanes com dansa tradicional tenen aquest component molt fort en comú, no? I és curiós com quan més hi aprofundeixes veus com que tenen més coses en comú, això que dèiem, no? Com tenen molt un punt rítmic, la connexió amb la música, aquest punt mínimament com viu, potser amb les danses urbanes era més aquest context del DJ, però al final era un context mínimament viu de la música, amb l'altre són els instruments en directe, òbviament. No sé, era com aquest component que ho fa com que hi hagi com una relació, un diàleg entre tots, no? Més enllà d'aquesta relació que ens dius, en aquests 2 anys més o menys que has estat fent tot aquest procés de recerca, t'hi has endinsat de valent, perquè aquí hi ha uns dossiers de treball a nivell de moviment, no? A nivell de corporalitat, a nivell de gestualitat. És a dir, que no es tracta només d'agafar aquests aspectes que poden ser comuns a nivell de carrer i a nivell de música, sinó que aquest és més propi, és el que deies ara, no? Sí, segurament si en comptes del Xavier Gomau estigués fent jo, en aquest sentit, doncs arribaria a una altra conclusions de moviment, segurament, no? Sí, bàsicament perquè era pels meus interessos personals, realment, vull dir que aquí entra el meu punt, jo com a creador, que és el que m'interessava a mi, vull dir que jo sempre vull dir que jo no em considero que estigui creant el llenguatge entre les danses urbanes i la dansa tradicional, jo estic creant el meu propi llenguatge, el qual veu de les danses urbanes i de la dansa tradicional, no? I
I, bueno, els dossiers també és perquè t'ho demanen a tot arreu, et demanen dossiers per tot, o per justificar les beques, o per de tot, però vull dir que en el fons a mi m'ha anat bé, perquè aquesta obligació és la que m'ha fet també posar sobre paper i acabar de fer aquesta reflexió de tot el que estava treballant a l'aula, que moltes vegades el moviment el passem des d'un punt molt inconscient, perquè el passes pel cos al final, i en el moment en què ho has de portar aquest dossier de contingut sí que vas trobant tots aquests punts, i sí, clar, jo en el meu cas m'he anat centrant molt també amb les coses que és el que dèiem, amb el que a mi m'interessava, en aquest cas, per exemple, molt en el treball dels moviments com de peu més rítmic, el que en danses urbanes normalment s'anomena els footworks, portem en anglès perquè al final això venia d'Amèrica, i... Els puntejos en dansa tradicional, exacte, no? gràcies, exacte, els puntejos, totalment, no em sortia, i que en el fons, clar, per mi era com un punt que era com molt curiós, perquè justament en la dansa tradicional hi ha molt del focus també en aquests puntejos, justament els braços sí que són importants, perquè jo trobo que són importantíssims, però no hi ha tanta varietat de moviment, i justament en tot aquest punt rítmic, una altra vegada dels peus, que hi ha com molt aquesta percussió. Jo crec que és un punt molt en comú de majoria de danses tradicionals d'aquesta zona també europea, mediterrània, africana. Al final les danses urbanes venien de les danses africanes, perquè les danses dels esclaus que van portar a Amèrica. Vull dir que hi ha com aquest punt molt fort cap a la connexió, com cap al terra també, des de mirades diferents, òbviament, perquè canvia, però sí. I clar, jo després també he anat investigant més, he passat pels braços que s'utilitzen més des de jota, els boleros, que aquí a Catalunya, bueno, qui dirà, hi ha boleros, no n'hi ha, bueno, no entrarem a la discussió ara, però sí que tot aquest punt del moviment dels braços, que jo entre les danses urbanes un moviment que també jo m'identificava molt era amb el del walking, que és una disciplina que era amb un moviment molt ràpid de braços, llavors com buscar tota aquesta connexió i que al final tot aquest llenguatge com utilitzar-ho després a l'escena, no? Com utilitzar-ho per crear una mica. Xavier, un dels altres aspectes que amb tu hem anat comentant durant tots aquests anys de programa, perquè, per exemple, et vam veure, crec que era l'any 2021, en Flor de Maig, amb la Verònica Hernández a la Sala Petita del Cursal, era el primer any amb els primers projectes que sortien del programa d'Impuls. Sempre has destacat un aspecte que és l'acompanyament. No? Aquesta paraula te l'he sentit dir moltes vegades i d'una persona també, per exemple, no? Com la Marina Escoda, que està al darrere una mica amb tota la producció d'aquest programa. No? Què suposa per un artista com tu que has fet aquests, no? Que des d'aquells primers laboratoris amb la Luz Arcas, o amb l'Anna Ferrer, o amb el Pol Jiménez, no? La Lara Brown, a que presentis ara una primera peça solitària a la fira, també és important aquest acompanyament aquests anys, no crec? No, completament. O sigui, és que sense l'acompanyament en aquest sentit no hagués arribat aquí. Vull dir, o com a mínim el camí hauria sigut com molt més difícil i molt més solitari. Jo crec que en aquest sentit el programa Impuls ha sigut com el que dèiem, aquesta obertura de mirada, com generar també sobretot possibilitats de... Perquè al final amb dansa tradicional no... Ara hi comença a haver-hi com més mercat i comença a haver-hi com més creadors que es posen el focus en aquesta dansa tradicional, però justament com va començar tot això el programa d'Impuls, jo crec que encara estava tot molt verd i justament naixia d'aquesta necessitat potser, i és com que no hi havia possibilitats de tu com a intèrpret, doncs, treballar amb algú professional, i justament jo crec que, per exemple, això que deies, Luz Arcas, Anna Ferrer, treballar amb Sergi Pels, amb Sònia Gómez, vull dir, ens ha donat com la possibilitat de poder treballar amb referents a nivell nacional o internacional utilitzant el llenguatge d'arrel, que era algo com que no hi havia aquesta possibilitat. O sigui, no hi havia una convocatòria on tu poguessis presentar per algú que estava volent crear amb això, no? I llavors és com, clar, si no eres tu des del jove creador emergent que no tenies cap mena de referent on t'agafar-te i com creaves, no? I llavors és com això, generar com possibilitats, generar llocs on t'hem pogut provar, experimentar, i que et dona també una miqueta com tant noves mirades com noves idees, com la confiança una mica de crear amb aquesta arrel i de tenir com una miqueta més clar el camí per on tirar, no? I també el que deies, per exemple, acompanyament per part de Marina Escoda, de tu mateix, Jordi, és com
hòstia, poder comptar amb gent que coneixeu el sector, que et va aconsellant, que pots preguntar dubtes, és com un privilegi realment, en aquest sentit, diria. Anem a Terra Pastor, Xavier. Vinga. Posem-nos és la peça que veurem, aquest solo teu en aquesta fira. Per tant, fruit de tot aquest bagatge que ens explicaves de recerca, de moviment, etc, això ho condenses en una peça d'uns 25 minuts de durada, que veurem al pati del Cursal, per tant, una peça també de carrer, d'exterior, en aquest sentit, no? Sí, justament amb els materials que havia, vull dir, amb les peces que havia treballat anteriorment eren més de sala, sí que dintre del programa Impuls havíem treballat alguna cosa més al carrer, és una miqueta el que em va obrir aquesta mirada d'ocupar el carrer, i al final la peça Pastor, jo crec que mateix nom ho dius, un pastor al final ocupa el carrer, ocupa els espais naturals, ocupa l'espai urbà, vull dir, tenia tot el sentit del món que fos carrer, i llavors és aquest solo. Sí, em vaig ficar en aquest berenjenal, diria, d'estar un solo, però perquè tenia tot el sentit, és aquest, al final la peça és com parteix d'aquest llenguatge que dèiem danses urbanes, dansa tradicional, i amb l'excusa d'aquesta figura del pastor, tant la figura com de l'ofici, com la de dintre aquest arquetip dintre la cultura popular, que és el pastor, que al final contes, llegendes, n'està ple, fer aquest viatge a mi m'agrada dir, queda molt, potser queda una miqueta snob, però m'agrada dir com aquesta transhumància del pastor, per com, al fons, aquelles capes, que defineixen, jo diria, la meva identitat, una miqueta com aquest viatge personal que em faig jo, una miqueta diria, a escena, però que al final crec que pel públic és una que tothom hi pot connectar, el fet de fer un viatge personal on aquest pastor es presenta portant totes aquelles coses que són importants per ell. Al final, quan feien aquest viatge, feien un viatge amb tot el que necessitaven, perquè ho portaves tot a sobre, i això es pot al final traslladar tot allò que a nosaltres ens defineix o és important, ho portes dintre aquest sarró i com es plantes davant del públic i com fas un viatge amb tot això per transformar-ho i reapropiar-te de tot allò que a vegades potser podem pensar que és un pes, però si ho revisites i poses en valor, per exemple, tot això que dèiem de traïció, certes coses, és com et pot ajudar a continuar endavant el teu propi viatge, no? El veurem al pati del Cursal, sí. Per tant tenim aquesta ocasió a la fira de veure un parell de cops en aquest pati. Gràcies, Xavier. Fem un canvi de dansa, ens en anem cap al teatre. Ens acompanya, com dèiem, l'Òscar Balcells, de Teatre de l'Aurora. L'Òscar. Què tal? Abans d'entrar en el projecte, parlem un moment de Teatre de l'Aurora, perquè situem Teatre de l'Aurora Igualada, però a part de tota una programació extensa, això és una producció de Teatre de l'Aurora, per tant també immersos en generar projectes i en produir propostes, no? Sí, cert, vull dir, som una sala que estem, doncs això, com bé has dit, a Igualada, portem ja 28 anys, crec, que no són pocs, des d'un projecte privat, perquè som una cooperativa. No ha estat fàcil arribar fins aquí, però hi som, amb ganes de seguir endavant, i aquesta part, a més de tenir una sala d'exhibició, un projecte d'exhibició a la ciutat, també sempre havia pretès treballar en el terreny de la producció, sobretot perquè doncs, els fundadors originals del teatre, tots proveníem del món del teatre, d'haver estat en companyies, d'haver fet molt carrer, i hi havia la il·lusió d'algun dia arribar a fer producció. Això, al cap d'uns 10 anys d'estar ja en funcionament, ho vam començar a fer, vam estar treballant molts anys en coproduccions, vam estar donant suport sobretot a companyies d'Igualada i del seu entorn. Sabeu que tenim allà, són 7-8 companyies professionals que es dediquen al teatre per tots els públics, majoritàriament, i la nostra primera intenció va ser anar a donar un cop de mà a aquestes companyies, i vam estar fent pràcticament uns 20 projectes de coproducció amb aquestes companyies fins a 2015. 2015 fem un pas endavant, fem un canvi de rumb, i ens plantegem començar a fer les nostres produccions pròpies, i a tirar endavant projectes propis amb ganes de posar damunt de l'escenari aquelles històries o aquelles idees que nosaltres volíem explicar, i des de llavors fins ara, fins a aquesta història d'un lladre, doncs ja que ja és la que fa 8, i en portem 8 de projectes, doncs, bueno, molt contents perquè realment ens obre doncs, un altre camí, sobretot aquesta oportunitat de poder, repeteixo, posar damunt de l'escena aquelles històries que ens venen de gust explicar.
Déu-n'hi-do, amb aquests 9-10 anys, 8 produccions, quasi és una... Pràcticament. Quasi és una per any, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Història d'un lladre, que és la que veurem en aquesta fira, a la sala petita del Cursal. Forma part també com d'una trilogia, no sé si és molt correcte dir-ho així, Sí. en què també hi ha un parell d'altres propostes que ja hem vist a la Fira Mediterrània, no? S'han estrenat aquí Que s'han totes estrenat. dues. Situa'ns-ho un moment per si algú que ens està escoltant Sí. així... Mira, el Quin és 2015 el nostre primer projecte propi és el Comte Arnau, que estrenem justament a Fira Mediterrània, i amb la idea, aquesta trilogia, que no era així originalment, però sí que ens va captar molt l'atenció, tenim moltes ganes de recuperar llegendes, mites, tradicions justament del nostre país, de la nostra cultura, i portar-les damunt de l'escena explicades des d'un altre lloc. El mite català per excel·lència en aquell moment era el Comte Arnau, i a partir d'aquí es crea justament un espectacle que ja fusiona teatre, fusiona música, fusiona titelles, des d'un lloc que jo crec, no sé com explicar-ho, un llenguatge com molt ancestral, molt tot a la vista, i que fem, doncs, això, no? que capta el públic o connecta molt bé amb una franja d'edat molt àmplia. Per tant, aquest és un espectacle que plantegem per a tots els públics o per a un públic familiar, tot i que després ve un altre espectacle que és sobre la figura d'en Jan Petit. Jan Petit, tothom coneix la cançó del dit-dit-dit, la mà-mà-mà, la història és molt bèstia, és una altra. Jan Petit, no? A més, és un personatge històric, un barber occità que lidera una revolta contra la monarquia francesa, i la cançó aquesta acaba sent una cançó de revolta, és un personatge que acaba torturat i tallat a trossets, d'aquí ve la cançó. I és curiós com amb el pas dels anys això s'acaba convertint en una cançó popular infantil. I dius, però que bèstia. I que és un joc. I que és un joc, a més a més. I una dansa, no? A vegades també, perquè s'ha acompanyat d'un altre, ostres, que bèstia, i ens dediquem a recuperar aquesta història i a posar-la en escena. Una mica cafres, també, nosaltres, El Comte Arnau és una ànima en pena que acaba pelada, el segon Jan Petit, també, doncs, molt bé, i això ho fareu per tots els públics? Sí, i tant, home, això els agradarà molt. De fet, el món de les llegendes del país... Sí, no sé què tenim a Catalunya, que dius, bueno... Tenim tendència a ens ho hem de fer mirar, al personal. Som bastant bèsties. Sí, no? I això, tots aquests dos projectes havien anat molt orientats a un públic familiar, i familiar en el sentit de, quan parlo de familiar, m'ha de parlar de tots els públics, tant el Jan Petit com el Comte Arnau, amb funcions que s'havien fet obertes a tot el públic, et sortia el públic, pares amb fills, dius, hòstia, als nanos els agrada molt, diu, però no sé si els hi ha agradat més amb ells o a mi, perquè jo he disfrutat molt. Bueno, però està bé, és un tipus de llenguatge, diguéssim, que saps que està dirigit a una mirada molt àmplia i que realment ha de poder captar tot tipus de públic i que tothom d'alguna manera s'hi senti identificat i en gaudeixi. I sobretot que també hi fa quan estem explicant aquestes, no, revisitant aquests mites, aquestes històries, aquests personatges històrics. Òscar, ara que parles d'aquest concepte, d'aquest concepte de tots públics, parlaves abans també, citaves que veu començar molt amb aquest suport a companyies de públic familiar a Igualada. A Igualada hi passa la mostra, també hi esteu submergits fins al moll de l'os. Per tant, teniu una llarga experiència i bagatge amb el que és el treball per tots públics, familiars, projectes escolars, com ho vulguis dir. Ara que estàveu encarant també la distribució d'Història d'un lladre, aquests dies hem estat parlant molt, ens has estat comentant molt aquest concepte del treball per tots els públics, no? És a dir, de provocar que el teatre hi puguin anar els pares, fills, no? Edats diverses, i no encarar com anar ficant unes càpsules, com que anem encapsulant una mica tots, no? Segurament. Sí, això és obrir la caixa dels trons, per mi, una mica, perquè ens trobem amb una realitat que, com a mínim, bueno, és que al final és aquesta cosa, no?, que hem d'anar posant etiquetes, no? I a vegades intentar compartimentar les coses que fem, no? Doncs la dansa, tal... I cada vegada ens passa, la dansa d'arrel o és dan... Que sí, totalment. Que cada vegada estem veient més que això, doncs, arriba un moment que no funciona. No funciona, que és molt difícil intentar encasellar les coses com per intentar-les comprendre, no? Dius, no, escolta, al final el que es tracta és d'anar a veure aquell espectacle, sigui el llenguatge que estigui utilitzant, el que sigui, i gaudir-lo. Deixa't estar, si estàs veient dansa, això és circ, això és pallassos, no? A vegades, què m'estan intentant explicar? Escolta, deixa't anar, seu aquí i gaudeix del que t'estan ensenyant aquí davant i deixa't emportar. Ja està, crec que és tan simple com això. I a l'hora d'afrontar-ho en el món del teatre ens trobem amb el mateix, per tant,
jo sempre acabo dient, no sé si erròniament o no, que per mi d'espectacles al final només n'hi ha dos tipus, els bons, els dolents, o millor dit, els que ens agraden i els que no ens agraden. Ja està, i deixem-nos de voler posar etiquetes, i en els públics ens passa el mateix. Què està passant? Què vol dir que un espectacle és familiar o és infantil o és per tots els públics? No? I posàvem aquests exemples, no? Recordo en converses que teníem amb tu de quan definim un espectacle per a tots els públics, per mi vol dir realment totes les edats. Molt difícil, al final ho acotaràs, no, escolta, això està més recomanat a partir de 10 anys. Això n'hem parlat vegades, per exemple, amb en Ramon Giner, no? Tots aquests anys que ha estat director artístic a la mostra, que diu, escolta, l'audiovisual ho té molt clar, això, no? Tu poses la tele una pel·lícula i et posen més 6 o més 10, i no hi ha problema. Vull dir, no ens comencem allà a preguntar a quines edats va dirigit allò, sinó que hi ha unes mínimes indicacions, i a partir d'aquí un ja és lliure de voler anar a veure allò, això, però no vol dir perquè allò sigui més 6 que no ho puc veure jo, no? Clar, això és per nens de 6 anys, no? Quan hi posen TP tots els públics, això és per més petits. No, és un espectacle per tothom. I això també fa que al final, en les programacions, també ens hi hem acostumat que encasellem molt, no? La manera de programar, i això va per aquí, això va per allà. I dius, ostres, no, donem-nos l'oportunitat i la llibertat d'anar a veure un espectacle. Jo per què d'anar a veure amb els meus fills un espectacle que està recomanat a partir de 3 anys i puc anar jo sol també? Home, si vaig amb ells doncs gaudirem tots, però no tinc per què no anar, o si no tinc fills no anar a veure aquest espectacle. Sí. M'explico? I això al final et fa una manera de treballar que jo estic fent un espectacle, puc tenir present quin tipus de públic tindré o no, però al final el que pretens és anar a fer un bon espectacle i que tinguis un bon muntatge damunt de l'escenari. I aquí en tenim molta tradició, si les companyies tradicionals d'aquí, sense anar més lluny aquests dies de Goll de Gom, Maricel és un espectacle, què? No hi pots anar amb un nen de 6 anys o una nena de 6 anys a veure Maricel? Doncs sí, segur, i molta gent hi ha anat en família. No és per adults, no? És per tots els públics, és familiar. Comedians, una altra companyia històrica d'aquí que ha fet carrer, ha fet sala. Quin tipus d'espectacles feien? No sé, però trobo que tenim, no sé, pesa una mica aquest tema de les etiquetes, no? I a més... M'he enrotllat molt. No. És on volíem anar. I precisament és que si parlem d'història d'un lladre, jo t'he presentat com... Ara hem parlat de dansa, ara parlem de teatre, però el pes musical a la història d'un lladre... Sí. Vull dir que si parlem d'etiquetes també anem a trencar-les, aquestes, perquè en història d'un lladre anem-nos a submergir aquí ara, no? És aquesta peça que veurem aquest any a la fira, la música hi té un pes importantíssim. Importantíssim. De fet, la música ha acabat sent el detonant de tot l'espectacle, de com és la posada en escena. Història d'un lladre, el projecte inicial sí que parteix del món dels bandolers, no? Amb aquesta idea quan parlàvem d'aquesta trilogia, i aquí ens acabem, el punt de partida nostre era centrar-nos en la figura d'en Pere Rocaguinarda, no? Sempre es parla de Serrallonga com allò gran bandoler, però hi ha en Pere Rocaguinarda, que a més se'l pot seguir a nivell documental i a nivell històric, es pot seguir bastant bé la seva figura. Aquí se li encarrega una dramatúrgia en Carles Batlle. Carles Batlle és un dels dramaturgs catalans contemporanis, també dels més traduïts. Bueno, per nosaltres ha sigut un plaer i un honor poder treballar amb ell. Ell elabora tota una ficció a partir d'això, investigant sobre el tema, i elabora una ficció a partir d'en Pere Rocaguinarda i la trobada fictícia amb en Quixot. Què ens va explicar? Què? Doncs sí, resulta que el Quixot de Cervantes, l'únic personatge històric que hi apareix és Pere Rocaguinarda, o sigui, hi ha una trobada en el Quixot de Cervantes de Pere Rocaguinarda, i ell a partir d'això construeix tota una història a partir de com podia haver estat la vida d'aquest personatge. I clar, tenim una dramatúrgia amb una història molt ben explicada, molt atractiva. Sumem al projecte l'Arnau Obiols, compositor, músic, bateria del Pirineu, que està treballant també tot aquest tema. Vull dir, que creiem que era la persona, no?, que havia de treballar amb això, i tota la música al final ens acaba donant això, no?, aquest detonant de com farem la posada en escena, i hem acabat treballant amb una posada en escena de concert. Llavors, quan ens pregunten què és història d'un lladre, dic que no és només una història, no és només música, no és només un concert, no és només teatre, és la suma de tots aquests llenguatges, no? De fet, amb unes funcions prèvies que van fer justament al Teatre L'Aurora, la gent se sorprenia, no? Perquè gent que entrava i senties els comentaris de clar, entrar a veure l'escenari, mira, no veníem a veure una obra de teatre, dius, això és un concert, no?, que estem venint a veure. Ostres, ja ha sortit, estem molt contents del resultat, de la feina... Estem veient imatges de tot l'equip, d'aquestes prèvies que heu fet a Igualada. perquè justament ha sortit això, és un projecte diferent, realment costa de posicionar justament per les etiquetes, com tu bé deies, però creiem que tenim
una proposta molt potent, justament, no? Per la seva singularitat. Per la seva singularitat, perquè realment la posada en escena és de concert, però tu estàs seguint una història, o sigui, estàs veient teatre. Per tant, ara que dius, no, posada en escena i que estem veient també, que estem veient imatges, dius posada en escena de concert, vol dir que l'Arnau Obiols està Sí, sí. en directe i que vol dir que hi ha uns actors músics Correcte. i que tothom aquí està tocant, Tothom està interpretant, cantant i Sí. un mix entre actors i músics, Sí, sí, no? Tal no, com clar. heu plantejat, Sí, no? sí, és això, bueno, es veu amb aquestes imatges, doncs hi ha l'Arnau Obiols amb la bateria, no? Amb aquesta escenografia a diferents nivells, i on tots els intèrprets, doncs, a més de dir text i interpretar, canten, com tu deies, però tothom toca instruments. L'Arnau la bateria, evidentment, la Caral Albinyana, que és actriu, també cantant, toca el baix elèctric, ha fet un procés magnífic perquè ella, bueno, es pot dir que no era baixista i ara tu la veus i no t'ho creus, perquè a més toca el baix i està dient un text com si ho hagués fet tota la vida. La Laura Calvet també és una excel·lent actriu, ella també és acordionista, també canta, i l'Irene Autranis, que justament ens ha acompanyat en tots aquests 3 projectes, el Comte Arnau, el Jan Petit, i en aquest projecte, que ella és violinista i també toca la mandolina. Per tant, a partir d'aquest llenguatge, amb la idea que això ho va tenir molt clar de ser d'en Joan Arquer, nosaltres teníem el text d'en Carles Batlle, ja fa molt temps, estàvem treballant de caponeria fins que se'ns va presentar un dia, diu, ja ho tinc, diu, farem un concert. Tots vam dir, què? Ens va explotar una mica el cap. No, farem una posada en escena de concert, vull això, vull que els artistes, els intèrprets vagin trajats de concert i a partir d'aquí treballarem amb aquest llenguatge i realment estem contents del resultat perquè a través de la música que ha creat l'Arnau Obiols, tota composada expressament per l'espectacle, amb les cançons, amb com interpreten, amb la història que ha construït en Carles Batlle, entres en un univers que fa que doncs, durant aquesta hora i 10, hora i quart que dura, t'abadeixis cap a un altre lloc i justament puguem tancar aquesta trilogia, no sé si tancar-la, seguirem per aquí, perquè realment és un tema que ens Hi apassiona. ha personatges per anar estirant aquí, no? També. Sí, perquè al final històries per explicar, no? te n'adones, que això crec que és la part interessant d'aquests 3 espectacles i d'aquest encara més, de com aquests personatges, tant si venen de la ficció, del mite, com si venen de la història, no? Que han viscut fa 3 segles enrere, ens ajuden a explicar-nos avui en dia. No? Com és que connectem amb les seves històries, com és que connectem amb les seves emocions, perquè al final tots aquests personatges, aquestes històries, ens ajuden a explicar-nos a nosaltres mateixos, no? I això és la part que ens atrau més d'aquests personatges. No? Quan fèiem el Jan Petit, que tothom veia una revolta, una revolució, doncs veníem un moment que veníem de tot l'1 d'octubre del 2017 i tothom venia a dir, ostres, si això ja va passar, jo és que m'he sentit, dic, sí, és que la història és cíclica i a vegades no tenim aquest temps de fer aquesta mirada cap enrere, cap al que ha passat, cap al que hem viscut, per adonar-nos que és cíclic, a vegades ens sembla que estem descobrint la sopa d'all, dius, no, si tot això ja ha passat, ja ens ha passat a les persones, ja fa anys que els hi passen totes aquestes coses, que a vegades a tu et sembla que això és nou, només em passa a mi, això no havia passat abans, no, això es va repetint, i justament creiem que aquesta és una manera de posar damunt de l'escena allò que ja ha passat, allò que ja s'ha viscut davant teu, explicat des d'una mirada absolutament contemporània i actual, fa que doncs que pensem una mica a veure si fem un passet endavant, no? I ajudem a anar avançant. De fet, Òscar, m'estàs servint en safata una mica que obri, no? Perquè aquesta reflexió que estàs fent ara una mica, no? Amb aquest sentit d'utilitzar aquest material de memòria, de llegat, de tradició, de cultura popular, que ens interpel·li avui, no? És una mica aquest eslògan de la fira que parlem sempre d'una arrel que ens parla en present, és a dir, que els artistes ho utilitzeu. Jordi, ens explicaves el tema de revoltes i de carrer, per tant, de veure d'un material tradicional. Xavier, ens parlaves d'aquest parlor, d'aquest pastor, d'aquesta transhumància i, per tant, de com això també t'afectava avui a tu i, per tant, de parlar de tu i del que t'està passant a tu com a persona, no? Òscar, que ara ens parlaves d'aquestes llegendes, d'aquests mites, d'aquests personatges de la nostra memòria i d'això que ens pugui parlar d'avui, de no perdre aquesta memòria i llegat, no per construir-ho i posar-ho en un museu, sinó com a societat ens serveixi, que abans teníem la tradició oral com un element i que ara aquest element de la tradició oral no ho tenim, per tant, sou els artistes moltes vegades qui ens poseu al damunt de la taula, no? De fet, com veieu, aquí cadascú que digui el que cregui, com veieu una mica avui en dia
aquests treballs que s'estan fent a partir de la tradició i de la cultura popular, no? Com ho veieu avui, això? Jo quan he sentit la Sònia o el Xavi, en teatre, potser el ser de sala, aquí ja ho he perdut, perquè pensava, estàvem anant cap al mateix cantó, que els tres hem parlat de carrer. Els tres, tant de Radicela com en Pastor, hem parlat de carrer, i és com reivindicar, des del segle XXI, els inicis de la dansa d'arrel, no? Que és el carrer, que és la gent, és sortir al carrer i passar-ho bé i reivindicar aquest carrer, no? I crec que, tot i que estem parlant de dansa d'arrel en ple segle XXI, tenim una mirada cap a molt endarrere, passant-nos no una generació, sinó 2 i 3 generacions, i anar cap endarrere a buscar ben bé l'essència del que estem fent, del que ens han ensenyat, però per què ens han ensenyat això, no? Tirem enrere, anem als principis de los tiempos, no? I què és, no? I em sembla que tots anem una mica cap a aquesta dinàmica, no? Jo crec que hi ha un punt, que hi ha un component com bastant interessant també, és que és això que dèiem de que el carrer, o bueno, en general, la tradició, en general, moltes vegades totes aquestes danses tradicionals, tota aquesta cultura popular, servia molt pel diàleg, per generar comunitat, i jo crec que si tants artistes actualment estan com revisitant tot això és també perquè potser amb aquesta globalització, les grans ciutats, el capitalisme, aquest extrem i totes aquestes coses que ens porten molt cap a un individualisme, no? I que al final és com intentar recordar aquesta tradició que teníem, aquestes arrels que dèiem que podíem, vull dir, anem a tornar a generar comunitats i que és una cosa que vull dir que no només és des d'aquest punt, vull dir que estan naixent en general com a necessitat social el fet de tornar a generar comunitats en aquest punt que estàvem arribant a aquest individualisme com tan extrem, no? I llavors jo crec que, bueno, és el que dèiem, és com què té la tradició i aquesta cultura nostra que ens pot servir avui, no? Tot aquell bagatge, tot aquell coneixement que té, tot aquest coneixement ancestral, diria, fer-lo útil. Clar, també t'he de dir que llavors jo crec que l'hem de revisitar completament perquè els valors actuals no són els de fa 100 anys i això mateix ho pots veure amb les llegendes que parlàvem abans, no? De que, vull dir, home, jo crec que els valors no són el mateix de la persona trossejada o de... Jo, per exemple, quan vaig treballar amb Flor de Maig, treballava amb una llegenda que era supermasclista. Llavors, clar, tot això, la gràcia és... Ostres, vull dir, actualment hi ha masclisme, sí, òbviament podem parlar del tema, però com el revisitem per parlar una altra vegada des del 2025, no? Perquè si no, el que deies, tanquem la nostra cultura en un museu i al final es mor, vull dir, no serveix de res si no la podem... Si no hi ha un diàleg que està viva, no? Amb això que em deies ara també, hi està havent una mirada també, i ara miro sobretot Sònia Xavier en aquest sentit, de gent jove, d'aquestes generacions, que esteu fent molt aquesta mirada cap a... que ens deies tu, Jordi, ara, cap a traient capes i segurament anant molt a fons i a primers documents i a com... No? A treure segurament capes que s'han anat posant aquí al damunt, no? Sí, bueno, nosaltres almenys amb Radicela sobretot a mirar el per què, no? El per què abans sí que passaven algunes coses, perquè ara no, quines eren les causes de que la gent sortís al carrer i ballés i ja està, sense saber-se cap coreografia, com ha dit abans el Xavi, per què en alguns llocs es continua fent, per què en alguns llocs no? I mirar molt això, el passat, per veure què s'hi pot fer en aquest futur, òbviament en la societat que hi ha avui en dia, sí. Sí, jo et diria perquè també una miqueta, amb això que deies del popular i de rascar com aquest origen, és perquè també hi va haver-hi com un punt de... A principis del segle passat, sobretot, hi va haver com un punt que va començar a utilitzar molt de forma política tota aquesta cultura popular i que al final se'n van com apropiar una miqueta, no? I llavors jo ja crec que hi ha aquell punt de tornar a aquest origen quan encara formava part del poble, realment, d'aquesta cultura. Sí. I de reapropiar-nos una altra vegada, és això que dèiem, de tornar a sortir al carrer, una miqueta el que parlàvem al projecte vostre, de tornar a sortir al carrer, tornar a reapropiar-nos de tota aquesta cultura popular des d'aquestes arrels, que era aquest punt purament genuí de sortir, ballar i ocupar l'espai públic, al final.
Moltes gràcies, Òscar, Xavier, Sònia, Jordi, per fer aquesta mirada a l'arrel. Molt bones.